El cable és un joc de construcció francès, són peces de fusta, totes iguals, sense cap punt de fixació. A través del cable i a través del fet de construir, el que es busca és el treball en grup, es busca la distribució de feines, la delegació, la cooperació, després hi ha un punt també d'imaginació, i són diferents aspectes que dintre de les empreses modernes en aquests moments són molt importants. La torre alta. Una torre supergran. Més alta. Veus? Volen els 15 punts extras, els volen ells. Però mira que l'Elisabet no es rendeix, eh? L'Elisabet està pujant. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Un altre de bola dalt. Disputat. Hi ha hagut un frec a frec entre l'equip número 5 i l'equip número 6. Si traiem els 15 punts de la torre més alta, els separaven 4 punts. I guanyàvem nosaltres, clar. Aquesta norma que has posat quan ja havia començat el joc. Els segons ha quedat l'equip número 5 i els primers de l'equip número 6. Cada dia és diferent i cada dia aprenem coses noves i cada dia ens sorprenen amb coses noves.